24 personas se quieren ir a vivir a Marte para no volver nunca. Jamás. ¿Pero por qué? Llega la misión Apolo Tierra. Buscamos personas para quedarse en la Tierra para siempre. Hombres y mujeres que sepan lo que es disfrutar, explorar. ¿Eres uno de los nuestros? Únete a la misión. Porque Marte mola, pero la Tierra con el nuevo Volkswagen Apolo por 9.900 euros mola más. Volkswagen, das Auto. Com va la marxa? Bé, molt que m'alegre que estigueu ahí mirant Tele16 forts, sí senyor. N'hi ha de tres cadenes, igual fan pel·lícules o sèries o això, però sí, que tenim lo de casa. Les nostres coses, claro que sí, en este concurs que se diu I tu què saps? Ja fa dies que estic mirant-te i dic, igual tu que estàs mirant no voldries vindre a participar, sí? És fàcil, home, te menys així en la teua associació, passes un bon rato, així estem de categoria fresquets, una meravella, se fent quatre fotos, guanyem uns regals, home, claro que sí. Què s'ha de fer per a participar? Envia'ns un e-mail, si vols, a itucesaps, apareix així l'adreça, @tele16fort.com. O si vols tocar-nos per telèfon, mira, tinc així el telèfon, 96 066 11 11. Toques per telèfon, és ahí Tele16fort? Sí, digue'm, no, jo és que volia participar, pim, pam, partit d'ahir, i un dia quedem i mos veiem així, una meravella, a més estic coneguent de gent, bona gent d'ací de les afores, associacions, estem deprenent coses d'ací de la terra, i avui, avui és espectacular, avui tots els dies, però avui és que és una cosa, mireu quin quadre, mireu això, mireu si serà bonica la participació que tenim en el dia d'avui, perquè tenim comerciants, bona gent que se dedica a atendre molts en el comerç de proximitat, i bonica, bonico, això cosa que te coneixen, te donen una, saps, un servici de casa, fes el que vulguis. En els centres comercials tot això també està molt bé, tal i qual. Però escolta, la botiga del barri, això està de categoria, home, fent costat al comerç local, sí, home, sí, genera llocs de treball, és gent de categoria, bons professionals. Però estem fent bé el quadre o no? És així, no? I així a esta banda els tenim de venir a pescar i a l'altra banda allà del centre històric de Gandia. Has de venir a pescar, com esteu? Molt bé, Maria. Especial de primera. Ella és Immaculada. Quina marxa portes tu, Immaculada, en l'associació? Jo és la secretària i, bueno, no soc comercial. Portes els comptes i... Però ara encara no, quan hi ha que comptar. Ah, quan hi ha que comptar. Això que és, que sou de recent... Sou molt recients. Sou conformats ara recentment? Molt poqueta. Bé, de categoria. La unió fa la força, diuen, no? Sí, sí, sí. Això és important. Hem volgut fer això. Ens associarem un poquet que són comerciants i també autònoms, com jo, per exemple, que també venim un servici. Ah, molt bé. Esteu així en règim cooperatiu i se tireu una maneta. Que important és en estos temps, en tots, però en estos temps sí, val a dir que més encara. I Lídia, què fa Lídia? Jo tinc una tenda en la zona i quan es va començar el que és el tema de l'associació vam estar pensant a veure si podríem ajuntar-nos. És que té molt poc de temps, realment està feta de l'1 de març. I res. Començant a caminar ara, com aquí. Sí, realment el que és el districte de Benipiscar és molt gran. Es deuria d'haver fet antes, però no es va fer en aquest moment. I ara, promogut un poquet per l'Ajuntament i en un poquet d'ànims des d'un amic meu que es diu Ramon Santamaria, doncs ho van tirar avant. Esteu tirant avant el tema, molt bé. I tu què vens, Immaculada? Perdona, Lídia, ja què vens? Jo venc pernils. Pernils? Pernils de la Patermatxó. Per l'amor de Déu. Pernils de la Patermatxó. Per l'amor de Déu. De Sardinero. Aneu a veure Immaculada, pernils de Sardinero. Això pega un tro, m'he comprat. Això pega un tro. Clar, home, clar. I Enrique, quina marxa porta? Doncs jo m'han clavat una miqueta ahí per a tirar un cable. També estic fa ahí un parell d'anys i, bueno, bé, tirant-te una maneta. Sí. I el teu què? Venir a pescar?
Quina marxa portes allí? Jo venc Dulces Sueños. Dulces Sueños? Matalassos i tots complements per al descans. Això és una meravella, home. Sí, sí, vamos. O sea, quan no n'hi ha faena, pues mos tirem, mos fem la cesteta i au. O sea, que... Això és un avantatge que té. Això és una... Sí, sí. No, sort que sento el propietat. Que no tenim faena, la tos, ah, la dormitia directament. Sí que tens. Mira, hem vingut uns viscolàsticos de categoria. Tu saps el bonic que és vendre somnis, home? Que la gent descansa i s'alça pel matí pensant en tu. Che, Enrique, que bona compra li vas fer, Enrique. Quin matalàs que me va vendre, Enrique. Perquè en un matalàs, escolta, se fa molta vida. En un matalàs se fa molta vida. És de veres, és molt important. N'hi ha que no dorm, però bueno, també l'aprofita. Escolta, desfer el llit també té la seva cosa. Molt bé, llei, bona gent de Benipescar. Sí, senyor, anem al Centre Històric de Gandia. On trobem a Santiago. Què tal, Santiago? Molt bé, xico. Te veig molt feliç i molt content. Jo estic molt content que vingueu a veure'm també aquí al programa. Estàs content? Va bé la marxa? Bé, anem fent. Tu què fas en l'associació, Santiago? Jo estic en la junta directiva, en Juanjo, Sergio i els altres companys, tratant de tirar una maneta. Se porten bé o què? Sí, bona gent allí, tirar una maneta. A lo que faci falta. La vostra associació sí que és de més llarg recorregut, ja us anirem coneguent també. Perquè sabeu que les primeres preguntes d'així anem coneixent també cada una de les associacions. Està Santiago i està Juanjo, que és un referent, per dir-ho així, no? No sé si és dir molt un referent, però tu no és comerciant de Gandia, portaràs mitja vida, si no tres quarts, o quasi tota. Jo crec que quasi tota. Quasi tota la vida, no? No m'amollen, no em solten, i jo tampoc m'agrada estar, entonces... Però si estàs igual, però per què t'han tenint que amollar? Mira-lo. Ha passat el temps, però mira, si estàs igual, punyetero. Com va l'associació? Bueno, jo crec que molt bé. Esteu contents? Anem funcionant. Hem fet marxa. Sí, sí, sí. Ahí estem pegant. Jo crec que estem animant molt el centre històric, el que és Gandia, i estem donant-li el cos i sí que necessita. Correcte. I és bo, efectivament. Jo crec que sí. Sí, jo vaig a comprar-me unes sabates o una camisa. Que digui jo, fes el que vulguis, però al comerç de proximitat, home. Ahí te trobaràs a Sergio. Tu, Sergio, què fas? Jo, com Santiago, estem en la Junta i, bueno, ajudant en tot el que es puga al resto de comerciants. Fenomenal. Bé està, a veure si també s'anima un poquet el cotarro, eh? Sí. Pareix que tenim tots un altre ànim. Va, vinga, ocis de veres. Però a partir d'ara ja comença el concurs, eh? Ja, en fi, una competició sana i divertida, però va, anem allà. Les primeres preguntes per als comerciants de Benipescar. Diu, quin dia exacte, pregunta de memòria, es va constituir l'associació, com ho teniu recent, imagina que se'n recordareu. De quin any? D'aquest any. Quina hora era? De 8 i mitja de la vespre. El Sare Wack d'allí. Perfecte, molt bé. Ho demà, ho han comentat a des, que algunes coses mentre jo es pregunto, però van contestant-ho. Però bueno, anem sabent coses. 1 de març, que són recents, clar, tenim 4 dies, efectivament. I quina és la persona, crec que m'ho heu comentat també, que ha promogut la creació d'aquesta associació de comerciants de Benipescar? Sense dubte, Ramon Santamaria. Eixe amic teu, que dius que és Ramon Santamaria. Que avui és el seu cumpleaños, eh? Avui és el seu aniversari, eh? Ramon! Feliz cumpleaños, Ramon! A vosaltres que vore, i te la tinc que tornar, que me va fer una perfecta. Ell que porta tema de gestoria, m'han dit això, porta papers i això. Sí, gestoria, gestoria, també algo de seguro, i sobretot professional, com la copa d'un pino. Bon xacón i professional, molt bé. Voleu un assessor? Toqueu-li a Ramon, que a més és el seu cumpleaños. Sí, serveix. Ei, què tenim que fer? No mos ajudem entre vosaltres, no? Anem a fer. Tercera pregunta diu, a dia d'avui, quants comerços, digues comerciants, formeu part de l'associació de comerciants de Benipescar? No sé si autònoms també, que comentàveu, no? Immaculada que n'hi ha. Quants en sou? Som vora... Últim recompte, vull dir-te. Som vora uns 15 actualment, però perquè ningú s'ha negat. Realment hi ha vora 98 comerços de peu i mos falta comptabilitzar encara el que és el tema dels professionals. Per què? Perquè com és una cosa que no s'ha gastat habitualment, recomptabilitzar tots els professionals que no estan a porta de carrer és difícil. És molt difícil. Complicat, perquè treballen en això, en despatxos, o millor treballen en pisos. L'Ajuntament està ajudant-nos un poquet, però hem de fer nosaltres la divisió perquè estan en diferents districtes, el districte no està separat com a comerciants i demés, i costa un pel·liu, però serem prou. Ho aconseguirem, ho aconseguirem. Serem prou i valents. Però al voltant de 90, en principi, calculeu que podeu arribar a ser? Perfecte. Heu de nominar almenys
Me diuen que teniu 5 objectius fonamentals, diguem, en l'associació. Imagina que el dia que fareu, a les 8:30 del dia 1 de març, que fareu l'acte dels 5 este objectius, va, digueu-me 3 així de manera resumida. De manera resumida, que vulguem fer nosaltres, sobretot promoure de cara a l'organisme públic el que és realment la unió, o sigui, les necessitats des del comerç als organismes públics. Promoure actuacions conjuntes per atraure l'atenció del consumidor, vale. No, tu has dit en l'administració, col·laboració en l'administració. Sí, vale, col·laboració en l'administració. Què més? Per una altra part, volíem també fomentar el que és la unió entre comerciants i directament atraure el públic. I atraure el públic, l'atenció del consumidor, tinc que també aportar noves idees, també, sí. Anem a veure què és ambientillo. Sobretot perquè tenim ganes. Exacte. És el primer. Se pot resumir en una paraula. Tenim ganes, a tope. La pregunta número 5 diu, i en quina pàgina, si jo voldria trobar informació relativa a la vostra associació, perquè me vull associar, vull saber què feu, on tinc que anar, temps. Bueno, venipescar.com. Venipescar.com, és .com o .es, que després me va és .com, venipescar.com, val? Que aquí igual poseu .es, vols tirar .com també, però bueno, venipescar.com, molt bé. Perfecte. I quin és el regidor o president de la Junta de Districte de Venipescar? Jaume. Jaime Pérez Peiró. Jaime Pérez Peiró, teniu bon rotllo, és fluida la relació? Tindria que estar així, però s'ha fotxat, i tindria que estar així. El president de Junta de Districte de Benipescar? President de Junta de Districte, perdona, pensava que era el Vicent Gregori. Ah, vale. Vale, perdona. És que quan tenia la foto preparada dic, no siga cas, que no és que me sapia mal per Juanjo, però no, si és el Gregori, correcte. Regidor i president de Junta de Districte de Benipescar, si el tenim. Molt bé, Vicent Gregori. Bé, de moment, com són les preguntes vostres, està fàcil encertar les 6. Anem a veure el centre històric. A partir de quines 4 associacions de comerciants es va crear l'actual associació del centre històric comercial? Pues la del carrer Major. Carrer Major. Sant Francesc de Borxos. Muy bien. Sant Pasqual Vicaris. Correcte. I la del Mercat Municipal. Sí, senyor, molt bé. Encara te'n recordes d'aquelles primeres reunions de la Fundació? Efectivament, a partir d'aquestes 4 associacions es va crear l'actual Associació de Centre Històric Comercial. La segona, no sé si sabràs, Juanjo, qui va ser el primer president de l'associació. Sí que ho sé, perquè va ser jo. Sí, sí. Un tal Juanjo Pérez, no? Exacte. Bon xicón, no? Però és bon xicón. Bon tio, xaval. Van elegir així, van dir, pues posa Juanjo. A més, ja fa anys. Ja fa anys. Enguany en fem 20 anys. 20 anys de president? No, de president no. De l'associació. Ha hagut ahir molts presidents, que després el comentaré. Però enguany fem 20 anys d'associació, de cooperativa. 20 anys de cooperativa. De cooperativa. El que passa és que nosaltres vam portar primer associació de carrer, federació de carrers, per tant, federació de comerciants i després hi ha la cooperativa. Correcte. Una empresa, diguem. En règim de cooperativa se funciona de categoria. A més, a mi, és una manera molt valenciana de funcionar, no? Molt horitzontal, no hi ha uno que mani més que altres, no? Tot el món aporta, a mi m'agrada molt. Es pretenia que ningú tinguera una majoria de decisió. Aquesta és la idea. Perfecte, molt bé. I en quants associats aproximadament compta la vostra associació? Quants en sou? Últim recompte. Sobre 115. 115. N'érem més, però ha hagut un ligero baixonet que ara es va recuperar d'una altra volta. Estaria bé arribar a quants, Juanjo? Home, estaria bé arribar a 1.000. El que passa és que serà impossible. Serà impossible. Tenim, de hecho, 1.000 activitats econòmiques en el centre històric. 1.000 activitats econòmiques? 400 tendes i el resto de professionals liberals i gent autònoma que treballa. Si la gent va apuntant-se, home, això també està bé. Quina important i popular campanya realitzeu durant els mesos de novembre i desembre? Això és famosa, la Millonario por un día. Com es diu, com? Millonari per un dia. I com és la cosa, si estem veient la... Pues ahí lo que fem és, durant novembre i desembre, a cada persona que va als nostres comerços, es donen papeletes per cada compra, les plenen i posen el nom, direcció i telèfon. Entonces, el dia 6 o 7 o 8, depèn un poc de l'any, el que fem és un sorteig, que ahir en la foto ha eixit, de forma que traguem una papeleta i el que li toca són 6.000 euros. No són diners, sinó que són aquests diners traduïts en compres en el centre històric. Pot triar dels comerços de l'associació. Li donem un test perquè se ho maneja tot. Que bonic és això. I és bonic, eh? La gent
tindre 6.000 euros per a gastar i anar triant què és el que necessites i què no, és una iniciativa més xula. Sí, ha hagut anys interessants per la tendresa del tema, no? Ha hagut anys en què li hem solucionat la papeleta més d'un, no? I altres voltes en què la gent s'ha pegat d'ahir quatre lujos asiàtics. Iau, de meravella. Sí. I això que digueu, la Open Night, fins a quina hora poden obrir els comerços en la Open Night? Hasta les 12. Ja és bona horeta, eh? Ja un ambientillo molt xulo també en aquestes compres nocturnes. Correcte, fins a les 12 de la nit. I la número 6 diu, qui és la presidenta de la Junta de Districte del Centre Històric? Que estem preguntant. Marta Schaffer, correcte, Marta. Molt bé. Bé, 6 de 6, de moment la cosa és fàcil, per a que no d'això. A partir d'ara ja comença a complicar-se una miqueta. Ara la diferència és que la pregunta hi ha possibilitat de rebot. Si algú que no, que la erra o que no la sap, l'altre equip pot respondre. Val, doncs comencem per Benipescar i diu, quin conegut dissenyador va crear una col·lecció de roba per a Gandia anomenada Tirán? Temps. Segur aquí. Va presentar a Fitur. No. I és un dissenyador que... Sabeu qui és? Sí, Montesinos. Ho dius així, no com... Francis Montesinos, efectiva. Sí. Estem veient, una imatge precisament de la presentació a Fitur, d'aquesta col·lecció de roba Tirant. De Francis Montesinos, muy bien. Pregunta per als comerciants, diu, de Gandia, en aquest cas, bueno, centre històric i Benipescar, centre històric. Quins edificis públics en Gandia permaneixen oberts les 24 hores durant l'època d'exàmens? La biblioteca pública. Com esteu en exàmens, esteu en l'edat. Exacte. En efecte, del 29 de maig al 3 de juliol, la del Grau, la de Benipescar i la del Grau. I quina més serà? I la de la plaça Escolomets, també. A veure, pregunta per a Benipescar, diu... Poden ser 150, 100... A veure, 150, 125 o 130? 150, 125 o 130, són les tres opcions que n'hi ha. I la pregunta és, quantes estreles, sabeu quantes estreles composen la coneguda façana de les estreles del campus universitari de Gandia? Són... 150, són 125 o 130? 130. 130? Més o menys. Estrela amunt, estrela avall. És que en aquestes 5 van... Tenia quasi tot de 25. Depèn de com ho mires, la llum que li pegue. Depèn de si ho contem el dissabte per la nit o... Entonces, si quedeu en 130? 130. Són 130? 125. 125! Veus 125. 125. 125 fetes pel ceramista Enric Mestre i el mural complet és obra de Toni Durà, va dir efectivament que cada estrela significa un fet, una persona representativa important en la seva vida i així està la façana. 125 estreles. Pregunta per al centre històric. Quin edifici situat precisament al centre històric és un dels més representatius del patrimoni històric nacional i està declarat BIC des de 1964. Temps. El Palau Ducal. És una pregunta? Espera, no. D'interès cultural. Deu ser la col·lecció. Edifici situat al centre històric. La col·lecció. Dels més representatius del patrimoni històric. Declarat BIC, B d'interès cultural, 1964. 64. El Palau... Jo diria Palau. Jo diria Palau. El Palau Ducal. És el Palau Ducal de Gandia. En efecte, sí senyor. Quin dubtàveu? La col·legiata. Per la col·legiata. Per la col·legiata. Per la cultural més. Bé d'interès cultural el 64, el Palau Ducal. Correcte. Molt bé, pregunta per a Benipescar. Diu, hi ha moltes associacions vinculades al comerç de la nostra ciutat. Parlem d'una que segur coneixereu, l'Associació de Forners i Pastissers de Gandia, que per cert també participaren, i tu que saps, un dia que ens vam passar també de categoria, van riure molt i van dependre molt dels dolços. Digueu-nos quin dolç han creat per a que siga el dolç típic de Gandia. Temps. Em fica en el carrer de Carles de Borja, per les quines.
Que te sabores si és algun associat o algo. Dile que ara no podem. És un dolç, efectivament, que han creat per a que sigui el dolç típic i ho han fet, a més, en una caseta molt bonica, sinó per a que els turistes també s'ho puguen emportar. La delica de Gandia. És com una... La delica de Gandia. La què? La delica de... És correcte, en efecte. Així la tenim. És difícil descriure... És un pa nou, està farcit, i té una crema també molt xula, té armela, en fi, és, una, és un goig per al paladar, com diu ahí, una verdadera, no sé què diu, experiència, efectivament. Per al paladar ho és, certament. La delicada de Gandia, efectivament. Hi ha també la coneguda com trena borgiana, també. Però la trena borgiana, diguem, és una recuperació d'un postre antic, que ja se feia en el 15, en el 16, i que ha recuperat Raúl Llopis, però la delicada de Gandia és de nova en fi, creació. Muy bien, molt bé. Pregunta número 6, centrista. Suposa que alguns de vosaltres estareu vinculats també a la Federació d'Empresaris de la SAFOR. O no? FAES. Bueno, té aquest nom que pareix que sigui una altra cosa, però la Federació d'Empresaris de la SAFOR. A vegades és un altre tema. Sabreu que cada any celebra una gala en la que es lliuren una sèrie de premis a aquelles empreses que per la seva trajectòria o dedicació han contribuït a millorar el teixit empresarial. Però recordeu on es va celebrar l'última gala de la Federació? Ah? En Beniarjó. Ah, pues algú crec que no estàveu en el tema este. Sí, home, jo sí que l'he xupat. Ai, sí. Si estem veient una foto de família després de l'acte. Ahí a l'esquerra. Estàs ahí, en quina... Ah, allà agachat. Ah, allà agachat. Ah, allà agachat. Estan en totes les salses, baixen el xolivert, és de les entrehistòries. Això me fa algo de treball o... No, exacte, treballo jo més per jo. Pregunta per a Benitescar, diu... Quin servici de l'Ajuntament de Gandia ajuda als consumidors i usuaris a defendre els seus drets realitzant diverses tasques d'informació, assessora, intermèdia en reclamacions i queixes als usuaris i empreses. Com se diu? El servici al consumidor, el dia. I com se diu, que es diu tu, Immaculada? OMIC. Com? OMIC. Com? OMIC. O què? MIC. OMIC, sí, efectivament. L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. OMIC, d'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. Efectivament, OMIC. OMIC, OMIC, correcte. Pregunta per a Centre Històric. Poden ser 10, poden ser 11 o poden ser 12. Trieu. Quantes banderes blaves ha aconseguit enguany la comarca de la SAFOR? Temps. Poden ser 10, poden ser 11 o poden ser 12. Recordeu quantes banderes blaves s'ha aconseguit enguany la comarca de la SAFOR? 12. 12! No, rebot. 11, correcte. 11, 11. A saber, les tinc així apuntades, Oliva a les 4, Gandia 1, Bellreguard, Miramar, Piles, 2 de Tavernes, 1 de Xeraco, total 11 banderes blaves en la SAFOR, realment un orgull per a les nostres costes. Sí, senyor, efectivament. Bé, com tenim el marcador, apretat està la cosa, Benipescar, 9 punts, Centre Històric, 11. Les espades en todo lo alto i ara arriba ese moment que, diguem, reconeixes el teu poble. Que consistirà mirant-te, ara vols canviar de cotxe, dius, che, jo què faig? Tens el cotxe vell, tens el plan PIB, t'organitzes i això. Si vols un cotxe de motor eficient, d'alt rendiment, segur, en disseny, Volkswagen, tu fes el que vulguis, jo te recomano Volkswagen, que és un cotxe de categoria. I en el cas del Polo, que és el més assequible de, la, de tota la gama de Volkswagen, té una quantitat de gama impressionant, a mi resulta que és un cotxe superdivertit de conduir, però molt segur. Això sí, a banda de tindre una quantitat d'equipament de sèrie impressionant, pots equipar-lo addicionalment, per exemple, en un sistema de frenat d'emergència en ciutat o el sistema de velocitat de creuer adaptatiu. A on trobes Volkswagen en Gandia? En Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30, i si és cap a València, Madrid, a Polígon Alcodar, clar que sí. Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30, Volkswagen, ja t'informaran. Anem als pobles preparats? Val. Pues anem al primer. Sabeu quin és? És un poble... no molt gran.
algun sentit dels primers de la Safor. Quina façana de l'eix, de la casa consistorial més... Aquí tenim l'església. Temps? Quin poble és? Càtova? Ah, no! Perquè és... Alfauir. Almoines. Veus? No ho sabia. No ho he estat lluny, no ho he estat lluny, no ho he estat lluny. Bon ull, heu tingut bon ull. Bé, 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 este no ha pogut ser, però este... Este sí, no? Vinga, no. Caram, que ràpid. Què és? Benipescar. Benipescar. Benipescar no és correcte, perquè és... Benirredrà. Benipescar és un districte. Correcte, correcte. Ells que són d'allà ho saben bé. Benipescar és un districte amb personalitat pròpia, en efecte. Benirredrà, Benirredrà, punt per als de Benipescar. I el tercer poble, crec que és també fàcil de reconèixer, anem a veure. Temps? És? Oliva. Oliva. No, és correcte, perquè Grau. És? Grau. Grau. Tavernes. Tavernes. Ai, Tavernes de la Valldigna. Tavernes de la Valldigna. Bé, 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 està la cosa. Bé, apretat el marcador a Manta. De moment estan fent tot estupendament els dos equips. Benipescar, 10 punts. Centre històric, 11 punts. En un per davant, el centre històric. Però queden 10 preguntes. Comença la fase final. Un soparet bo, per exemple, carn a la brasa, així a peixet, o una paelleta a migdia. Che, jo te recomano les dues llunes d'oliva. Has anat a les dues llunes? Una terrasseta, una piscineta allí per a fer-te la picaeta, de meravella. Vas en xiquets, per exemple, doncs mira, tenen minigolf, circuit de cotxes per a disfrutar en família, per a fer celebracions. Les dues llunes d'oliva, on estan? En el camí al mar, a 200 metres del camp del Morer, les dues llunes, ara que estem en el bon estar per la nit de categoria, el cap de setmana, a les dues llunes. Anem a la final, 10 preguntes. Ara són per als dos equips, per tant, per favor, lleveu-vos les mans del faristol. En el moment que vingui a temps, s'apreta. I també hi ha possibilitat de rebot per descomptat. Quin cap de setmana es va celebrar a Gandia la Fira del Motor Temps?
El 4 al 5 de maig. Del? Sí. De maig, d'este mes. De mayo. De mayo, 4 al 5, sí. Primer cap de setmana de maig? Sí. Wow, se mueve, vale. No, no, se mueve. No, bien. Venga, 4 al 5, difícil que haya abans un cap de setmana. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3, primer cap de setmana de maig. Bueno. Vinga, va, bueno, va. Que passi, que passi. Per cert, fa algunes setmanes, en concret el 17 d'abril, vaig tindre el gust de presentar un acte benèfic anomenat Novias para el Recuerdo. Està molt bonico, a benefici de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Allí desfilaren trajes de nòvia d'època, inclús trajes antics, i una cosa que jo vaig descobrir en aquell acte que no sabia és que en els anys 50, en els 40 i encara en els 60 en la Safor, es casaven de negre. Curiós, vestits de nòvia blancs varen ser més tard. I sobre aquest acte voldria preguntar-vos si teniu alguna idea de... Es va celebrar a on temps? En l'edifici de Foment. Molt bé, últimament, últimament, Foment, tindrem la possibilitat de cedir-nos per aquest acte, el Saló de Foment, que va quedar de categoria. Molt bé. Pregunta número 3 diu... L'Ajuntament de Gandia, en esta legislatura que acabem de concloure, qui ha sigut el regidor de comerç? Mon pare. La resposta mon pare no és la resposta correcta. Tu podries ser Santiago més precís? Santiago no, Sergio. Ah, perdona, Santiago. Sergio podria ser més precís? Sí, Bernardo Mendieta Climent. Ah, correcte, molt bé, correcte. Resposta correcta, resposta correcta. Este bon home de sí? Este bon home, efectivament. Molt bé. Sí. Sabeu on està previst que se ubique a Gandia la futura ciutat de la justícia a temps? A on? Ciutat de la Justícia. A on? Quina barriada, quin lloc, quina ubicació, quin és el... Sí, jo sabia, si estava a l'edifici i tal, o sigui, era de... Els jutjats estan a la zona de Roig de Corella, com sabeu, es traslladen a... Quina zona? Saps com... Podries explicar el lloc? On està la circunvalació, abans d'entrar al pont, en aquesta zona, és per darrere de Beniopa. De Sant Antoni. Era per allí, era per Santana. Per Santana. Sí que he pegat una circunvalació per a dir Santana. Sí, Santana, Santana, Santana. Pega volta tota la Safor per arribar a Santana, també. Santana, efectivament. Santana, barriada de Santana. Molt bé. Sabeu com s'anomena l'edifici esportiu on es juga a... Raspall temps? No tinc ni idea. No? El raspall. El raspall en 5, 4. El frontó. En el frontó. 2, 1, no és correcte, rebot? Trinquet. Trinquet, correcte. El trinquet. Jugar raspall. En efecte. Era de llibre. Esta és una foto del zurdo? No ho sé. És una foto del zurdo, de l'antic? Sí, ara estan fent un de nou, el tinc proper de casa, allà a Roig de Corella, ens molta polèmica, com sabreu també, la barrera de Benirredrà. I, bueno, hi està el zurdo de Berreguard. Però este és el zurdo original, quan estava el zurdo de Gandia. Aixina, en esta vista, no sabia reconèixer, però bueno, imatges per a la memòria, llocs que ja no estan. Bueno, efectivament, en un trinquet es juga, efectivament, a pilota valenciana, diverses modalitats, també es juga a raspall. Es pot jugar en el carrer? Home, sí. Però, en fi, jugar al trinquet. Pregunta número 6. A quina localitat de la Safor haurien d'anar per a degustar de manera tradicional, perquè és el seu plat típic, l'autèntica coca borratxa? Temps. Coca borratxa de? Rotovà. De? De Rotovà. De Rotovà, no és correcte, rebot, perquè la coca borratxa, no estem parlant de la coca de Daxa, coca de Daxa sí, evidentment, aniríem a Rotovà, clar que sí. Alfauir? Alfauir. No, Miramar, la coca borratxa de Miramar, és el dolç de la vida, no? Coneixeu
diríem, les coques sí, la coca de Daxa, que li poses la tonyineta, sí, l'ouet, tot això, i té anxoveta, li poses anxoveta. Sí, sí, són de... Bueno, en Ròtova les fan molt bones, totes les afores fan bones, però a Ròtova són especialment reconegudes, la coca borratxa, postre de Miramar. A veure, sabeu què és? Vaig a donar-vos un acrònim, sabeu allò, sigles, i hauríeu de dir què significa, què són. Sabeu què és una agència que se diu AFIC, temps? Ojo. És l'agència per a... Agència? És el que ajuda... Sí, però és l'acrònim, és l'acrònim. Correcte. AFIC, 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 C de casa. De formació integral a les comerciants o alguna cosa així. O no sé. A veure, estàs al 50%, rebot. Estem d'acord en agència i estem d'acord en comerç. O sigui, la A i la C la tenim clara. Agència per al... Agència per al... AFIC, agència per al... de la... del comerç de Gandia. AFIC, agència per al... Agència per al futur i... Agència per al... futur? Per al futur? Per al futur? Per al futur? Lo bé que sonava Foment. Sonava bé. Foment i també quedava bé. Sí, sí, sí. Foment, innovació. Foment, innovació. Foment, foment de la innovació. Innovació en el comerç, es tracta de, per això, que es modernitzen els comerços, la innovació, aplicar allò que es diu el I+D+I, però aplicat al comerç, en col·laboració, és una... que no sabia que era una agència de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria d'Indústria i Comerç, en associació, diguem, opera l'impuls del comerç local en col·laboració a l'administració local, però és depenent de la Generalitat Valenciana. La pregunta només, AFIC, si algú te pregunta pel carrer, che, això, la FIC en el programa de Joaquín, Foment de la innovació. Pregunta número 8, sabeu nomenar... A veure, sabeu nomenar? No. Jo vaig a dir-vos. Coneixeu una campanya publicitària que s'ha fet recentment en què se fomentava l'ús de la visa de Gandia. Val? La visa de Gandia. Heu vist la campanya publicitària? Pues si heu vist la campanya publicitària... Digueu-me tres persones, temps. Sí, com dir-ho. Bueno, està Ximo Verdaveu, sí. Està la presidenta de Setmana Santa i després també està el president de la cofradia de pescadors, entre altres, perquè també està. Has dit Bernabéu, què has dit? Joaquín Verdaveu. Ah, vale. Joaquín Verdaveu. Després, Maria José Martí. Vale. I, bueno, podem dir també un altre, per exemple... Sant Gregori, el motor de Gregori. Sí, el tio de la porra, que és el pare de Vicent Gregori, que li diuen Vicent Gregori. Ah, vale, perfecte, està. Què s'havia quedat per ahir? El president de la Conferència de Pescadors, Siurana, i Maíques, Eduardo Maíques, tinc que ser també, i com et comentava, és el pare de Vicent Gregori, bueno, Vicent Gregori pare, i Maria Bernabéu, que també l'heu nominada. Molt bé, pregunta número 9, centrant-nos en Gandia, a veure quin dels dos equips és més ràpid en dir almenys zones comercials de Gandia. Zones comercials de Gandia. És que això m'ho coneix. Clar, això ho coneixo. Zones comercials de Gandia. Digueu-me... Zones comercials de Gandia, però concretament quatre temps. Tira-li. No, però això, per això. Per suposa... Per supòs, centre històric, l'associació de Corea. En Corea hi ha una també. La de Benipescar. Benipescar, una estupenda. I després la de Roig de Corella. Roig de Corella, ja també? Sí. Ah, Roig de Corella. República Argentina. República Argentina, Cri Rei. El Grau, bueno, pràcticament no, que la barriada... Ara n'hi ha 8, ja. Ara n'hi ha 8. Sí. Bé. Atenció. Benipescar. Benipescar, Benirredrà, entre Benipescar i Benirredrà, les esclaves. Val, les esclaves. Molt bé, les esclaves. Les esclaves. Com ho pregunto jo això? Les esclaves, val?
quants, les esclaves, quants campanars tens? Dos. Quants? Dos. Dos, correcte, molt bé. Sí, un i dos, campanars. De fet, la tenia, quina imatge més bonica. Menys mal que hemos donat papretes, però t'havia llevat antes, tia. De fet, l'altre dia, que va ser un... Bon, jo crec que és el programa més especial que hem fet tot l'equip de Tu que saps, va ser un programa molt bonico en l'Associació de Sordomuts de Gandia, de Sords de Gandia. Va ser realment un programa molt especial. I ells, per anomenar-les, per a dir les esclaves en jazz, fan aixina. És superbonico. A banda de que per aplaudir tenen la seva, o per a quan, no, quan parlen d'estima i això, realment, o per a dir gràcies, també m'ha impactat. Però m'ha agradat molt que dins del llenguatge, diguem, bueno, imagina que, no sé, a uno de València tu li faré aixina i serà, no sé, Santa Catalina, o no sé, o Benbé, o què. Però vaja, així a Gandia fer aixina és les esclaves, i efectivament perquè té dos campanars. Vista la cosa, ben quedat, ho hem passat de meravella, 13 punts per a Benipescar, la cosa està competida, no penseu, i el centre històric, 15 punts, és un aplaudiment per als dos que heu fet, els dos de categoria, ben fet. Molt ben jugat, xicons. Molt bé. I un plaer haver-vos conegut, però encara no s'acaba, perquè ara ens n'anem al panell de regals. Tira-li. Destapem caselles, centre històric, quan vull cau. D, 3. Relajant del programa, un altre. A pinya fija, Més. Toca a mi, El B, 5. B? Sí. Molt. B, B, B de... Atmosfera Sport, en Sant Rafael número 13. Molt bé, molt bé. Vení pescar. G, 6. G de Germán. G de Germán. Vols que te'l canviem? No. Ah, vale, vale. Si doneu els dos, millor. Porteu a casa Concha. Sí, un arròs del senyor Emperador, de categoria. Te'n vas en Germán o com és això? En Germán, dius que te'n vas? En Germán. Lídia? Ademés que sí. Ah, sí? Centre històric. A, 1. No vas a apuntar. Esta. Esportiva de atmósfera, Sport. Un altre més. Sí, és tu mateixa. B, de Barcelona, 3. Sí, posarem a l'espai, home. Vení a pescar. C, 5. Ja, ara, en quin combo ja teniu ahí en Casa Concha. Centre històric. És curiós. Que bons arrossos. El D2. D2. Mira, la voce d'en Poni, el millor, el conxer, un xonet que tingueu en l'associació. Sí, sí, sí. Un altre? E5. E? Sí. Va i tries de la parada, no sé el que més vos convinga. De sí, categoria. Vení a pescar. El G de gat, 3. Dos pinxetes, mira, ja teniu sopar, perquè no voldreu. Igual que veu un altre, no? Centre històric. A5. No fa sopar avui, ja? Un altre. A veure, la E, 1. E-U. E-U. Bé, tenim uns amics de perfumar-te, bona gent. Venir a pescar. G, 6. Brillant, és molt xut. Deus, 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 Deus
Espera, crema de sopa. Crema de sopa y después eso. Vale, les dos últimas, centro histórico. F5. No va a quedar tampoc sense arrossos. Una a tres. Li opreu el local ja. El C1. C1 és l'últim. I l'últim regal per a Beni Pescar. Ah, pues sí, pues sí, falta. Mateixa. B2. B2. Que no vos fa falta, Immaculada. Més guapa impossible. Mima, però sempre una... Mejorar, mejorar. I que m'ho facin a mi, va. M'alegra molt de saludar-vos, Immaculada, Lídia, Enrique, que vagi molt bé. Bon vent i barca nova per a aquesta associació de Venir Pescar i que vos faci de categoria. Igualment al centre històric, Santiago, Juanjo, Sergio... Un plaer. Xicos, gràcies. Feu força pels comerços del centre històric Gandia. Que bona falta fa. Ànim, coratge i una gran participació. Ben jugat, gràcies per vindre, xicots. Gràcies. Nosaltres fins la setmana que ve. Adeu! Cuatro personas se quieren ir a vivir a Marte para no volver nunca. Jamás. ¿Pero por qué? Llega la misión Apolo Tierra. Buscamos personas para quedarse en la Tierra para siempre. Hombres y mujeres que sepan lo que es disfrutar, explorar. ¿Eres uno de los nuestros? Únete a la misión. Porque Marte mola, pero la Tierra con el nuevo Volkswagen Apolo por 9.900 euros mola más. Volkswagen. Das Auto.